Avui anem de descoberta. Anem a escalar el Serrat del Poll, situat a l'Os de Balaguer. Una novetat per nosaltres. Ha plogut i el dia està emboirat, amb la qual cosa hem hagut de modificar el pla inicial i el que farem serà un puja i baixa a la via Camí Ral. El fang que hem trepitjat amb els peus de gat ens fa començar amb certa precaució. Bueno, la reunió. Un cop a dalt, fem un primer ràpel des d'una sabina amb una vaga d'uns 45 metres, aproximadament. To believe we can do something.
Apple el fem des de la segona reunió que està equipada per la Palà i és d'uns 50 metres aproximadament.